el col·lectiu pense pensions. Som orgull dels plegats. Mai lluitar, lluitem i lluitarem. Som obstinats i mai defallirem. Seguirem amb la lluita i la victòria obtindrem. Som el passat, també el present, i dreguem el futur. No aturarem les reivindicacions, ni cedirem davant el capital. Seguirem a la lluita per la justícia social. Seguirem a la lluita